realitat soc químic, però he fet de cuiner 5 anys, he treballat en càtering, en un restaurant d'aquí a Girona, a la Gavina de S'Agaró. Aquí a Girona doncs és un bon lloc per mostrar els plats típics catalans. Hi ha molt d'intercanvi de coneixements, hi ha programes per potenciar els productes locals, es comparteix molta informació que va en benefici de tothom. La cuina catalana, aviam, jo he voltat alguna vegada per Europa i sempre comparant amb la nostra cuina, jo crec que el que poden trobar ells, comparat amb la seva, jo crec que és menys carregada. O sigui que els gustos estan més definits, la varietat de productes és més gran. Si parlem de productes autòctons, és clar que ara amb la globalització tothom té tomàquets, no per dir d'una manera. A mi la didàctica ja m'atira, perquè m'agrada ensenyar i ara precisament estic fent de professor. I les classes dels nens, 12, sí, a partir de 12 anys, que és quan crec que tenen força autonomia ja. Si ells ho toquen tot, és l'única manera que els pots tenir entretinguts. Aquesta és l'experiència que jo tinc. O sigui, totes les receptes que siguin fàcils, prou fàcils com perquè jo hagi d'intervenir al mínim, que ho facin tot ells. Jo m'encarrego de ficar les coses al forn, però per poc que puc intervinc al mínim, perquè penso que amb nens, si intervens molt, és matar la classe. I són molts pocs els pares que deixen fer després a casa les receptes. És important que a casa es deixin fer aquestes receptes, si no, qualsevol espurna que hagi pogut tenir el nen, li acabes matant, perquè ell el que vol és tocar i treballar i un resultat, però fet per ell. Els cursos per adults, jo sempre demano si hi ha algú que m'ho vulgui ajudar. El que passa que són més vergonyosos els adults que no pas els nens, no? Però jo sempre ho demano, i al final del curset, sigui del tipus de cuina que sigui, doncs es tasten els productes. Jo intento ensenyar el màxim de coses pràctiques, el màxim. Si és una cosa molt elaborada, segurament l'explicaré. Per coses bàsiques, com per exemple tallar una ceba concassé o tallar una ceba juliana o pelar espàrrecs perquè quedin macos, ho faig allà a classe, ho mostro i després si hi ha algú que ho vol fer, doncs ho pot fer. Per exemple, un sofregit el portaré preparat, no farem un sofregit. O en tot cas, el que ensenyaré potser és a tallar una ceba per fer el sofregit. Vaig portar ells per fer maionesa i els vaig ensenyar a pelar i van començar a menjar ells així. Ostres, però ja us agrada? I tant. I anàvem menjant, i anàvem fent ganyotes. Però segur que us agrada, sí, ells els agrada moltíssim l'all, però no podien suportar.